Amics, us hem d'anunciar que, com ja vam fer amb els Amics de les Arts, sí, que els hi vam dir, va, no teniu pebrots de versionar una cançó de ràdio Flashback al Canet Rock i tal. I els tios es van treure de la màniga el Shape of You d'Ed Sheeran perquè ho van triar els nostres oients. Doncs hem tornat a enredar a un grup Flashback, a uns amics nostres, en aquest cas, els Catarres. L'heu liat molt grossa. I ja d'entrada us donem les gràcies, sense dir el què. Sí. Sense dir el què, sí, pues a vosaltres. Sense vosaltres no existiria aquesta liada. Fem una cosa, veniu demà i ens ho fem en directe, no? Demà estarem aquí explicant a tothom la liada. Teníem nosaltres aquí a l'estudi, la qual cosa vull agrair moltíssim, als Catarres. Hola, Catarres, què tal? Molt bon dia. Què tal? Hola, bravo! Ja teniu aquesta cançó perfecta, perfectes, que és tan estiuenga i tan ben parida. Sí. Per què no en fem la cançó Flashback d'aquesta cançó? Oh! I van els tios i ho fan. Comença a viure seguint l'impuls del teu batec. L'estiu perfecte sempre amb tu i tota la teva gent a ràdio.